Durant els primers 6 mesos de l'any s'han matriculat a les Balears 367 embarcacions recreatives. Són 87 més que el primer semestre del 2013, la qual cosa suposa un augment del 31%, una pujada superior a la registrada en el conjunt d'Espanya. Per a l'Associació d'Empreses Nàutiques de les Balears es tracta de resultats molt positius que demostren que el sector es recupera després d'anys de davallades. Confien, de fet, que el nombre de vendes continuarà a l'alça. Así como la economía española vaya mejorando, automáticamente todas estas cifras van mejorando. Que en el primer lugar donde ha empezado el despegue económico es en las Baleares y por tanto es en Baleares donde más matriculaciones se han hecho. Per tipologia, les embarcacions pneumàtiques semirrígides són les més venudes. Les segueixen les motos aquàtiques i la vela. Des de l'Associació d'Empreses Nàutiques de les Balears destaquen, però, que tot i la important activitat de xàrter nàutic a les illes, Alacant encapçala les vendes d'embarcacions per lloguer. Creemos que esto es motivado porque a todas las empresas que tienen base aquí y se dedican a charter están obligadas a tener una licencia de charter. Entonces creemos que esta licencia de charter hace que sea menos competitiva nuestras empresas en frente con las empresas, por ejemplo, de la península. En el conjunt d'Espanya, durant els primers 6 mesos de l'any, s'han matriculat 2.289 embarcacions recreatives, gairebé un 15% més que l'any passat.